pot parecer poca cosa, pero los 30 millones de euros que hemos destinado a obra social en los últimos años están fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedarse y els mayores se senten acompañados. Sembla poc, pero té un valor incalculable. Descobrís el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. L'AIREF trau a Gandia del llistat de municipis amb pitjor classificació financera. Oliva promociona la seva gastronomia en el cap de setmana de l'arròs. Ens ho avançava l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, a l'inici del curs polític i el confirmava ahir l'AIREF, l'Autoritat Independent de Responsabilitat Fiscal, que és l'òrgan que s'encarrega de vetllar per la sostenibilitat de les finances públiques. En el seu últim informe, Gandia és prou ben parada. El document retira la ciutat d'entre els municipis classificats dins de la categoria d'especial vigilància. Una decisió molt important, segons el regidor d'Hisenda, Salvador Gregori, perquè ratifica l'evolució financera positiva d'aquest consistori. Gregori ha recordat que en els últims 9 anys l'actual govern local ha aconseguit baixar 2 esglaons en la valoració del risc financer. Aquesta reducció, segons Gregori, ve avalada per indicadors econòmics positius com els afiliats a la Seguretat Social, 23.784 persones, la major xifra dels últims 15 anys, el període mitjà de pagament a proveïdors, que és de 14 dies, o el deute municipal, que s'ha reduït a 93 milions des de 2015, un 27% menys. La factura de la llum es redueix per a la butxaca dels gandians. I és que la ciutat de Gandia estalvia ja 64.000 euros en consum de llum gràcies a plaques fotovoltaiques. En una primera fase del pla estratègic s'han instal·lat en 11 edificis públics. I comença ara una segona fase en la qual s'instal·laran en altres 26 edificis més. Durant aquesta primera fase del pla estratègic energètic i de reducció d'emissió de CO2, s'han instal·lat plaques fotovoltaiques en 11 edificis públics. La major instal·lació s'ha realitzat en el Centre d'Educació Especial Enric Valor, amb 224 mòduls. Amb aquestes 11 instal·lacions s'aconsegueix ja un estalvi de consum anual de més de 420.000 kWh, una rebaixa en la factura de 64.000 euros i una reducció d'emissions de CO2 de gairebé 100 tones. Els edificis on s'ha actuat ja són 7 a Gandia, el Botànic Cabanilles, Ros de Corella, el Col·legi Enric Valor, l'edifici de la policia local, el poliesportiu i centres socials del Raval i Corea, a més de 4 al Grau i la platja. L'estalvi de consum que això està ocasionant ja a la ciutat de Gandia. Estem estalviant 426.000 kWh. Estem estalviant econòmicament a nivell anual en aquesta factura, que pensem que també era una xifra molt important en aquesta instal·lació, 63.000 euros menys en el que seria la factura de la llum anualment per a l'Ajuntament de Gandia. Però vaig a una tercera xifra que també és molt important, perquè no sols buscàvem l'estalvi econòmic en aquesta mesura, sinó el benestar també de la ciutat i, per tant, pal·liar els efectes de l'emergència climàtica. Hem reduït sols amb aquestes instal·lacions ja 99,35 tones de diòxid de carboni, és a dir, de CO2 a l'atmosfera. Oliva celebra diversos actes al parc de l'estació el cap de setmana de l'arròs. Des d'avui divendres 20 al diumenge 22 de setembre amb la 7a Mostra Gastronòmica Ciutat d'Oliva, el diumenge 22 de setembre, el 10è concurs de pebrera farcida, demà 21 de setembre, i la celebració del Dia Mundial de la Paella, que s'ha desenvolupat avui 20 de setembre. Un dia mundial de la paella que Oliva s'iniciava a les 12 del migdia, amb la preparació d'una paella gegant per a 500 persones. Ja a les 14 hores tenia lloc la degustació de les racions de paella. El concurs de pebrera farcida de demà dissabte començarà a partir de les 9:30 del matí, mentre que el festival gastronòmic del diumenge inclourà l'actuació d'una minidiscomòbil infantil, així com la venda de plats típics d'arròs a càrrec de Gastroliva, a preus molt populars. La Fira d'Atraccions de Gandia, última detalls. De fet, el recinte firal obrirà demà dissabte, 21 de setembre, a les 5 de la vesprada i romandrà a la nostra ciutat fins al 13 d'octubre. Un any més, amb la col·laboració de l'Associació de Firans, s'aposta per una Fira d'Atraccions inclusiva
i en reducció de l'impacte acústic, amb una línia musical unificada en tot el recinte. Hi haurà una zona de control amb servei preventiu sanitari i punt violeta en l'entrada del recinte per la passarel·la. Com és habitual, hi ha dos dies a preu reduït, que seran el dijous que ve, 26 de setembre, i l'últim dia, el 13 d'octubre, i també dos dies sense soroll, el divendres 4 i el dissabte 12 d'octubre. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. La 13a edició del Gran Fons Alberto Contador arriba una vegada més a Oliva. En esta ocasió serà demà a partir de les 8 del matí, quan els ciclistes apuntats, al voltant de 2.300 entre tots els apuntats en esta nova edició del Gran Fons Alberto Contador, eixiran a partir de les 8 per a recórrer 147 quilòmetres per diferents punts de la comarca de la Marina i també de la comarca de la Safor. 147 quilòmetres que també recorrerà el propi Alberto Contador i el gran convidat d'honor d'esta 13a edició, que no és un altre que Pedro Delgado, guanyador de la Vuelta i del Tour en diferents ocasions i que arriba a Oliva per a, junt a Alberto Contador, disputar esta nova edició del Gran Fons Alberto Contador. Ja són 7 les ocasions en les que està en Oliva i 13 des de que es va crear en el municipi de Pinto. Una nova ocasió per a poder recórrer quilòmetres amb els ídols del ciclisme, Alberto Contador i Pedro Delgado. Una nueva edición aquí en Oliva, que es al final donde se ha sentado la prueba, donde se ha consolidado, ¿no?, a nivel nacional, ya pues esos 7 años aquí, y con muchas ganas, ¿no? Además con un recorrido que el año pasado pues gustó muchísimo y es el que ha llegado para quedarse. Y bueno, encima con un invitado de lujo. Son puertos muy bonitos, es un terreno que más o menos conozco bien, aunque me cuesta a veces enlazar un puerto con otro, pero realmente es un recorrido muy, muy bonito, es muy de cicloturista, muy de la gente que le gusta ir rápida, pero tampoco morirse con puertos de rampas de esas imposibles. Y por otro lado, bueno, yo venía aquí a pasar calor y bueno, me he traído el chubasquero, las previsiones no son muy halagüeñas. Pero bueno, a lo mejor luego tenemos, como ha pasado hoy, hay un momento de que no hay nubes, que sale el sol y las temperaturas así son mucho más agradables, porque a veces yo me imagino que en estas fechas todavía hace mucho calor y en ese aspecto, bueno, un poquito pendientes de la meteorología, pero no nos va a milanar si se pone a llover, vamos a tirar para adelante, no solo yo, sino los 2.300 que vamos a participar. La xeraquera Mireia Montilla es proclama campiona del món júnior de patinatge artístic en la modalitat solo danza en el campionat del món que està disputant-se en Rimini, en Itàlia, i que ja va disputar la primera prova de style dance el dimarts passat, on va quedar ja primera, i ahir, després, en el free dance, també va quedar primera d'esta nova modalitat. Al sumar les dues opcions, va quedar primera de la general per davant de la neerlandesa i també de la italiana i, per tant, es converteix en nova campiona del món júnior de patinatge artístic en la modalitat solo danza. Ja havia sigut campiona autonòmica, també ho ha sigut en este 2024, campiona d'Espanya, i fa molt poquet es va convertir també en campiona d'Europa en el europeu que es va disputar fa tan sols mes i mig. Sols li quedava un títol per aconseguir i esta mateixa setmana l'ha pogut lograr sense ningú tipus de problema, convertint-se, com diguem, en la campiona del món de patinatge artístic en categoria júnior. Únic títol que li quedava a la patinadora de Xeraco, que ja té les vitrines repletes de títols autonòmics, nacionals i internacionals. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Coses que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Això és que a partir d'ara pagues tu.
No, agora no te flipes que continúes sigue en Montpare. CaixaOndinyent ha patrocinat este informatiu.